Joan Fort Quartet van ser els encarregats de donar tret de sortida al Festival Música al Carrer de Tarragona. Van actuar aquest dissabte a Ferran. El festival arriba de la mà de l'Àrea de Cultura i de l'Associació de Músics de Tarragona, que proposen 8 concerts de petit format durant aquests mesos d'estiu a 5 barris diferents de la ciutat, com Sant Pere i Sant Pau, Torreforta, Buenavista o Sant Salvador. L'objectiu de la iniciativa és fomentar la música en directe amb l'aprofitament del talent local.